Som-hi amb la Meteo, torna la pluja en algunes comarques de Catalunya aquest dijous. Ara us expliquem on i quan pot ploure i si ens afectarà la borrasca Tirís. De moment, aquest dimecres ja hem tingut algunes novetats del temps, com podem veure des de Barcelona, amb aquestes boires baixes darrere de la Sagrada Família, que han deixat aquest paisatge fantasmagòric. Mireu aquest espectacular timelapse dels núvols baixos, com anaven fent pessigolles als edificis més alts de la ciutat, uns núvols inofensius que no han deixat pluja. Ens anem a Lleida també, amb un dia molt plàcid, amb aquestes boirines encaixonades a les zones més fondes que s'han aixecat ràpidament, mínima fresqueta de 5 graus, però atenció al contrast entre el dia i la nit. Després la màxima ha pujat fins als 23 graus, amb aquest ambient plenament primaveral. Dia també molt canviant a Camprodon. El cel ha passat del blau elèctric del matí al gris dels núvols que han arribat a partir de la tarda, que han estat inofensius o potser han deixat alguna gotellada cap al Pirineu Oriental i al nord-est de Catalunya. I mireu també quin dia espaterrant que ha fet a la zona de la Bonaigua, amb aquest paisatge espectacular, amb encara moltíssima neu a les muntanyes, en aquesta zona que hi ha entre el Pallars Sobirà i la Vall d'Aran, i per tant, doncs, un regal per a la vista que ens ofereix en aquest cas en Lionel Pla. A continuació, mapa isobàric que ens porta el despenjament d'aquesta enorme i gegantina pertorbació o borrasca Tirís que tindrem a l'Atlàntic donant voltes, que marxarà cap a les Illes Canàries. De fet, quedarà tancada, encaixonada per un anticicló que es posicionarà a les Illes Britàniques. És una configuració atmosfèrica força bona, força favorable perquè es despengin pertorbacions i fronts cap a Catalunya, però clar, tindrem la pertorbació Tirís tan lluny a les Canàries que realment Catalunya doncs quedarà fora del seu radi d'acció i no notarem els seus efectes. Ho podem veure també en el següent mapa de precipitacions, com tenim aquestes traces de pluja que van donant voltes a l'Atlàntic, que deixaran tempestes intenses cap a les Canàries amb acumulacions que poden ser abundants. També pot arribar alguna branca de pluges o de ruixats cap al sud de la península Ibèrica, però ja veieu, mireu Catalunya com la tenim sense res de pluges o potser com a màxim algun ruixat mal repartit de cara a diumenge. Anem a la previsió del temps amb el mapa de símbols per aquest dijous, que ens anuncia un dia insegur per l'entrada d'un flux humit marítim que ens portarà també un augment de l'aire fred en altura, sinònim en aquesta època de l'any també d'una miqueta d'inestabilitat a les capes altes i mitjanes de l'atmosfera. Per tant, augment de la nuvolositat, cel parcialment tapat durant moltes hores amb menys sol o clarianes que tenim, per exemple, aquest dimecres, i per tant amb la possibilitat que es pugui escapar algun plogim, algun ruixat dispers cap a les comarques de Girona, de l'interior, del nord de Barcelona o també del Prepirineu. Fins i tot es podrien escapar també algunes precipitacions cap a la Val d'Aran, amb una cota de neu que se situarà entre els 1.800 i els 2.000 metres. Per tant, no veurem neu a cap poble que estigui habitat de Catalunya, i tot plegat amb vent de llevant, que pot ser de caràcter feble en conjunt, amb alguna ràfaga moderada cap a pobles o ciutats de la costa que pot fer una mica la guitza, en tot cas ràfegues de 30-40 km per hora, i la temperatura que quedarà més frenada. Per tant, notarem una baixada del termòmetre, precisament per aquest llevant fresquet que arriba després de tot l'hivern, que arrossega la frescor del Mediterrani i que fa que les màximes quedin més frenades, sobretot als pobles i ciutats de la costa, on tindrem 14-15 graus al migdia, per tant ambient una mica més fresquet. Pel que fa a l'avanç de previsió dels pròxims dies, doncs divendres, que tornarà a ser un dia molt estable, tranquil, amb sol a tot Catalunya. Potser a partir de la tarda comencen a arribar algunes bandes de núvols prims que aniran enteranyinant el cel per les comarques de Tarragona i de Lleida. Encara no arribaran a Barcelona, per tant serà un dia novament molt aprofitable, i cap de setmana una mica més insegur, sobretot diumenge, potser encara no tant dissabte, que serà un dia variable amb alguns núvols inofensius, però en principi sense pluges. La temperatura que podrà recular una mica dissabte, i diumenge serà un dia fresquet amb núvols més freqüents, més abundants, que fins i tot poden deixar alguns ruixats mal repartits, dispersos cap a les comarques de l'interior, de muntanya, del Pirineu i també cap a la zona dels ports o les Terres de l'Ebre. Estarem pendents d'on acaba plovent aquest diumenge, que es perfila com el dia més insegur de la setmana, tot i que no anunciem cap temporal de pluges ni cap episodi d'aquestes pluges continuades que, per exemple, sí hem tingut aquests últims caps de setmana. I després, ja de cara al primer tram de la setmana vinent, sembla que pot millorar novament el temps, amb sol, clarianes, sense pluges i amb una progressiva recuperació dels termòmetres. Acabarem amb aquestes imatges que s'estan fent virals a les xarxes socials per la captació d'ossos a Tavascan, aquí al Pirineu de Catalunya. És el cas d'una mare amb dues cries d'os bru, que per cert diuen els científics que aquesta població d'ossos està en línia creixent a casa nostra, una bona notícia per la biodiversitat dels nostres boscos i ecosistemes, i un altre senyal de que els ossos sembla que ja han acabat l'època de l'hibernació. Això és tot des del temps del nacional.cat.